I torno a preguntar, si jo estigués al 100% de la dedicació en aquest Ajuntament, quina quantia cobraria exactament? Sí, quina quantia de 5 xifres cobraria jo aquí, en euros? M'ho podeu respondre? Em podeu dir d'una vegada per totes quina és la dedicació del 100% en aquest Ajuntament? O el que és el mateix, és veritat que el 100% de dedicació és de 43.322? La dedicació exclusiva està valorada en la quantitat que tu has nomenat abans. La dedicació exclusiva està quantificada d'aquella manera. La quantitat aquesta, que no me'n recordo ara, 43.220 en aquesta quantitat està al 100% de la jornada.